El món ja no és com era abans. On abans hi havia teatres, ara hi ha pantalles. On abans ens movíem amb cavalls, ara fem servir motors. Hem canviat els nostres hàbits de consum, la nostra manera de conèixer-nos i estimar-nos. Com va dir una vegada Charles Darwin, no és el més fort de les espècies el que sobreviu, ni tampoc és el més intel·ligent. És aquell que és més adaptable al canvi. El món evoluciona i les tendències canvien. Adaptar-nos forma part de l'èxit. Som Biz Marketing, una agència d'inbound marketing que fa més de 6 anys que ajuda empreses a desenvolupar la seva estratègia global 360, unint màrqueting i vendes. Ubicada a la província de Girona, som la primera agència partner de HubSpot de la zona. Formar part de l'ecosistema tecnològic gironí ens permet trobar noves oportunitats de negocis, noves oportunitats per donar-te a conèixer, crear sinergies. No venem màrqueting, t'ajudem a vendre més